durant el primer semestre de l'any 2016, preveiem posar una càmera més, i aquesta seria l'última que tenim prevista, en el centre comercial, i també dos lectors de matrícules a les entrades de la ciutat. El que tenim posat a la solfa ens ha donat un molt bon resultat i pensem que seria interessant en altres punts d'entrada i sortida de la ciutat tenir aquests detectors que ens ajudaran molt a saber qui entra i qui surt en aquest sentit. Els lectors de matrícula, que deia que en posaríem dos més, des de fa un temps es va instal·lar, primer en proves, després es va adquirir el producte. Lector de matrícules que permet, i jo crec que és un servei molt bo, especialment per nuclis com Olot, que més enllà de la delinqüència que tots tenim, i tots els municipis tenen la seva pròpia delinqüència, però sí que per les vies de comunicació, que de vegades són més bones, doncs també en un moment donat hi ha un flux, igual que hi ha un flux de turistes, també pot haver un flux de gent que pugui venir per delinquir, no? I l'experiència que hem tingut amb la primera càmera que es va instal·lar a la solfa és molt bona. Per què? Perquè en aquest sistema de lector de matrícules li pots introduir tot un seguit de vehicles d'interès policial. Per exemple, matrícules de vehicles sostrets els pots introduir. Per exemple, una persona que ha desaparegut, ens arriben comunicats d'arreu del país sobre persones que pel que sigui han desaparegut, persones que poden tenir alguna intenció fins i tot suïcida, es pot introduir aquella matrícula i podem salvar una vida gràcies a sistemes com aquests, no? I també un altre element que se'ns dona de manera relativament habitual és gent de fora que ha vingut a delinquir, que els hem pogut interceptar, que els hem pogut detenir, no fa gaire ara explicaré una intervenció que vàrem tenir, i que quan detectes, si pots arribar a saber quin és el vehicle que porten aquestes persones, dones d'alta aquesta matrícula i ja pots posar una nota respecte a que aquest vehicle en un anterior moment doncs, ha vingut a la ciutat per delinquir, no? I llavors a partir d'aquí doncs, és cosa de la policia mirar de fer algun seguiment sobre aquestes persones, no? Teníem un accés a la ciutat cobert amb els dos nous lectors de matrícula que deia el regidor, doncs, francament, tindríem la ciutat molt més coberta per poder detectar això, no? Aquesta llista de vehicles conflictius que en un moment donat doncs, pugui agilitzar la nostra feina per tal de poder-los trobar. Aquesta actuació que els volia recordar, que era de les que deia el regidor que hem fet darrerament, va ser a partir d'una trucada ciutadana, doncs vàrem poder interceptar un grup de persones que havien fet un fur a la ciutat, s'havien emportat unes ulleres per un valor determinat. Es va interceptar aquestes persones, era un delicte lleu, per la qual cosa no procedia la detenció, se les va identificar. Es va fer una primera intervenció de droga també que es va trobar en aquelles persones, tema administratiu. Entremig, un policia municipal es va canviar de país, va fer un seguiment d'aquestes persones que van anar fins a un aparcament de la ciutat on tenia el vehicle. Allà novament va alertar la gent, varen poder intervenir novament i a dins d'aquell vehicle hi havia material preparat per eliminar, per vulnerar el sistema d'alarmes de les botigues i, a més, una roba que també s'havia sostret en un altre establiment de la ciutat, de tal manera que varen poder recuperar objectes d'un segon furt, diguem, no? També van trobar més droga en el vehicle, no? De tal manera que aquestes persones van marxar de la ciutat dient que no tornarien. Perfecte, però pel cas que vulguin tornar i s'ho fan amb el mateix vehicle, doncs aquest sistema permet doncs, poder detectar que aquest vehicle ha pogut tornar a entrar a la ciutat per tal de delinquir novament, no? Vull dir que són sistemes que la tecnologia avui dia doncs, ens donen moltes eines a la policia per mirar de ser una mica més eficaços.